som Rosa, faig feina a l'escola de primària d'Estell i Alfàs, a la Pobla, som mestre d'anglès i a més també som ambaixadora en Twinning des de fa 3 o 4 anys. Jo vaig començar el Twinning ja fa molt de temps, amb projectes petitets i a poc he anat creixent. I avui, per mostrar-vos una mica un tast un poc de les coses que feien en el nostre centre, us he dit els protagonistes, perquè al cap i a la fi són ells els que fan la feina, perquè ells vos expliquin una mica sobre què consistien els seus projectes, què fèiem, com ho fèiem, etc. Vos mostrarem un poquet de cada un dels projectes. Ells ara fan 6 anys. L'any passat vam fer un projecte que se deia d'Artbook, que ens van donar un segell de qualitat nacional i un europeu. Ells són de 5è, ara fan un projecte que se diu de Mail Art Frame en anglès i l'assignatura de plàstica, on s'intercanvien correu, bé, ja us ho explicaré. I ells són de 4 i també fan el projecte que se diu Equip Museum. És un projecte que tots els projectes que han fet ells estan inclosos dins l'àrea de plàstica que nosaltres fem en metodologia AICLE, que la fem en llengua estrangera. Per tant, el projecte ens serveix una mica per reforçar l'ús de l'anglès a dins l'aula i com que s'han de comunicar i han de compartir experiències amb altres nens, li dona un poc més de sentit es fer una assignatura no lingüística en lingüística. Ara començaran les de 6è, vos explicaran els projectes d'Artbook. Bé, nosaltres ens connectàvem amb una escola de Bèlgica i ara us contarem les coses que hem fet. Vam fer un projecte que se deia l'Estela Christmas Story, que consistia en que ells ens enviaven informació del que feien per Nadal i nosaltres li enviàvem el que nosaltres fèiem per Nadal. També hem fet My Artbook Workshop, que consisteix en fer un avatar i vam fer un avatar per cada un de nosaltres i li vam enviar. També vam fer Painters and Teams, que vam triar un pintor i vam treballar damunt sobre ell. Ara veureu, això és el dels avatars, amb una aplicació, cadascú se va presentar en el seu nom, van triar les diferents coses i aquí tenim els desvelves. El projecte se deia d'Artbook, per tant anava sobre art i vam fer una cosa que se deia This is my artist, on cada un presentava un artista. Com us han explicat abans, això de ser Twinning és treballar per projectes i sobretot col·laborar. I ara veureu com els nens, en la col·laboració de les famílies, perquè hi ha coses que varen fer a casa, no tots ho fem en el centre, varen fer aquests vídeos presentant els seus pintors. Per exemple, la Francina va treballar en Dalí. Ara veureu. Això ja és el resum de que després d'haver treballat la biografia, les obres, etc. Ells van fer un cop tot això, perquè si no no tindrem de veure no tot. Veus això? Després ho compartim
ho compartim, ho posam en el Twin Space i els altres països també ho poden veure. Per exemple, l'Ariadna va fer un Picasso. Bé, aquí hi ha tota la feina que vàrem fer abans, la biografies, dibuixos, documents compartits, etc. Tot el que ells varen aprendre sobre en Picasso. Després, els dibuixos que ells varen fer a dins d'aquest estil. I després, per acabar, feim el vídeo com si fos un poc el resum i l'avaluació de lo que és aquest pintor. We are the third book and today's the artist Picasso. Hello, my name is Joanna. And Picasso was born the 25th on October on 2081. Hi, my name is Marina Joanna. The 5 most famous words are Veus? En el final n'hi ha que tenen més facilitat, tenen manco, uns són més tímids, uns són manco, però tots participen, fan feina entre iguals i de qualque manera, supos que ho dic que ells ho llegeixen perquè primer ho han preparat, ho han escrit, després ho llegeixen, no ho expliquen i això és el que van fer. Què més tenim per contar això? Ja està. Sí. Que gràcies a tot això vam aconseguir un diploma per a cada un de nosaltres. Bé, i no vos he mostrat el que van fer, per exemple, els belgues van fer coses del Regne Magritte i després nosaltres també van fer el Regne Magritte. Bé, no. Feina de Bèlgica és una escola d'educació especial. Els alumnes són un poc més majors que nosaltres, però era una escola d'educació especial. Hem de dir que també serveix el clínic perquè realment no hi hagi diferències entre els nens. Sempre són projectes molt inclusius en els quals pot participar qualsevol. Ara venen ells, el projecte que estan fent enguany que se diu The Mail Art Train. Ara veureu que és un altre tipus de projecte, més senzill, però que també els agrada molt. Primer de tot, els mestres d'inglès m'ajuden a fer un tret per posar les postals. El que solem fer de plàstic és dibuixar, pintar, postals, etc. per enviar-li a altres països. Enviam cartes a Catalunya, Itàlia, Polònia, Turquia i ja estic preparant una postal per enviar-la a Catalunya. Veus? Aquest és un projecte un poc més senzill, és un projecte de pen pals que ells tenen uns companys amb els quals se comuniquen en llengua anglesa. I el que fem, ells no utilitzen tantes noves tecnologies, sinó que fan dibuixos sobre un tema que tenim establert i se crea un tòpic i escriuen postals i reben i envien correu. Ens vàrem organitzar d'aquesta manera. Cada escola comparteix la llista dels seus alumnes i els mestres ens posam d'acord. Per exemple, primer vàrem rebre de Polònia
I com veus, els alumnes de Polònia són aquí, cada alumne de Polònia li correspon un alumne espanyol. Després, a l'enrevés, després vàrem escriure nosaltres a Itàlia, també tenim els alumnes italians aquí, i ells van intercanviant correu a dins el que és el projecte clínic. Ja està. Sí. I ara els darrers, que és el títol de lo que hi ha en el programa, que és Eclipse Music. Ells fan quart de primària i aquí és un projecte també amb un parell de països. El clínic treballava en el projecte de dibuixos, vídeos, etc. amb alumnes que col·laboren amb nosaltres per aprendre cultures d'altres llocs. Nosaltres treballem amb persones d'Itàlia, Bèlgica, Grècia i Polònia. Nosaltres dos i tota la nostra classe trobam que Twinning és una plataforma molt divertida perquè aprenem costums i cultures diferents d'altres països. És útil per usar les noves tecnologies com les tauletes i els ordinadors per aprendre. Fem coses molt xules com, per exemple, crear jeroglífics, murals, etc. Ens agrada Twinning perquè usa les noves tecnologies per aprendre art amb un idioma que ens costa un poc, com és l'anglès, i coneixem més d'altres llocs. I ara vos mostrarem el que ells han fet. Sí, pots explicar, jo mostro i tu expliques. Vinga, varen començar amb què? Varen començar amb la presentació. Se varen presentar, no sé si coneixeu l'eina d'Padlet. Sí. Vinga, explica. Vàrem fer un dibuix de la nostra cara i tindre l'escoll cada un per fer una foto, penjar-ho a la Twinning com una presentació de cada un, escrivint qualque hola i qualque com a més. Això són els dibuixos de la nostra classe i era la primera vegada que utilitzaven el Padlet i a més també era al principi de les tauletes i no sabia molt bé com anava, per tant sortim moltes vegades, però no ho hem borrat perquè així podem veure com anar millorant. Perquè després veureu un altre Padlet que ja vam fer per Nadal, que ja surt fenomenal. Tots aquests són els nostres i aquí comencen els dels altres països, els grecs, els turcs, en la mateixa metodologia. En un autorretrat, se penja aquí. Després, els mestres ens coordinam i la següent tasca que vàrem fer va ser la prehistòric. Nosaltres vam fer la prehistòria perquè era una època molt curiosa i teníem interès per saber com. Després vam utilitzar? Després vam utilitzar el Sticky Draw per fer com una història curta de la prehistòria. I això és el nostre museu. Bé, després vos mostrarem el museu. Se diu Eclipse Museum i tenim diferents sales dedicades a diferents períodes de la història i cada país penja les seves obres d'art. Per exemple, això és el que vam fer nosaltres, això és el que han fet l'escola de Bèlgica, és la mateixa escola de Bèlgica en la que vam treballar abans, ells ho van fer així. Després, a Grècia ho van fer d'aquesta manera, damunt fang. Van fer els seus dibuixos, després els comparteixen amb nosaltres. Després, a Turquia ens van explicar que estan en una zona privilegiada en quant a aquest tema. Ens van fer un vídeo